Hola, bona nit. Aquesta tarda el Congrés de Diputats ha aprovat el decret de la reforma laboral proposat pel govern del Partit dels Socialistes de Catalunya amb l'abstenció de Convergència i Unió i, a diferència del que va fer amb el decret de mesures d'estalvi, també amb l'abstenció del Partit Popular. La reforma preveu, a grans trets, abaratir l'acomiadament a canvi d'intentar reduir la temporalitat. Avui en parlarem, com cada dimarts, amb representants de partits polítics de la nostra comarca. Avui tenim amb nosaltres el portaveu de Convergència i Unió a Bigues i Riells, el Joan Vila. Bona nit. Bona tarda. El president d'Iniciativa per Catalunya Verds al Vallès Oriental, Jordi Garriga. Bona nit. Bona nit. La secretària d'Organització del PSC a la comarca, l'Ester Garcia. Bona nit. Bona nit. I la portaveu del Partit Popular a Caldes, a Montse Romano. Bona nit. Doncs, com dèiem, al final del decret de reforma sortirà endavant sense més suports explícits que els del Partit dels Socialistes, però amb el Partit Popular i Convergència abstenint-se. És a dir, el decret sortirà endavant amb més abstencions que vots a favor. Això debilita la proposta, Ester? No, jo crec que no la debilita. Aquí el que estan fent alguns partits polítics és fer tacticisme polític i no estar al costat del govern quan han d'estar en moments difícils. Per tant, el govern sí que és cert que amb l'abstenció s'aprova això, però quan s'ha de ser valent i s'ha de tenir coratge, hi ha partits que tenim aquesta responsabilitat i tirem una reforma laboral d'aquesta mena cap endavant. Altres partits només pensen en el rèdit electoral que puguin treure. Aquesta és la diferència entre uns i altres. I parles del PP? Del PP, de Convergència, per suposat. Sí, jo crec que bàsicament Partit Popular i Convergència estan més pensant en el rèdit electoral que puguin treure que no pas en estar al costat del govern. Quan fins i tot el Partit Popular Europeu ha dit que les oposicions han d'estar al costat dels governs per crear confiança en uns moments d'especial dificultat, però el Partit Popular a Espanya és una excepció a Europa per aquesta i per moltes altres coses, clar. Bueno, per al·lusions, ja, com has dit molt bé, el Partit Socialista ho tirarà endavant amb els seus únics vots. Això ens demostra que tenim un govern on està sol econòmicament i socialment i de totes bandes. Creiem la nostra abstenció és pel fet que la reforma laboral ja fa 2 anys que s'havia d'haver fet. El Partit Socialista fins ara no ha fet res perquè a Europa li han tocat la cresta i han dit facin el favor de fer una reforma laboral, l'han fet en 4 dies i aquesta reforma laboral li falta molt de contingut. I creiem des del Partit Popular que ja entrarem les esmenes i a veure si entre tots arribem a una reforma laboral com cal, no això que ha presentat a correcuita el Partit Socialista. Convergència i Unió, tot el contrari del que ens diu l'Ester, crec que s'haurà fet un acte de responsabilitat abstenint-se. És a dir, un govern que ha faltat inclús a les seves pròpies promeses que s'havien fet durant 2 anys pensant que no hi havia crisi, intentant vendre la pel·lícula de que l'estat del benestar aquí el superaríem amb molta diferència respecte als altres països i encara els aniríem a donar lliçons, doncs ens hem trobat que de correcuita i a més imposat pels altres governs de fora hem hagut de fer front a unes mesures que ja s'havien d'impulsar abans, no ara quan ja la cosa està tan apurada. Penso que la responsabilitat precisament està en aquest vot d'abstenció que farà que la reforma tiri endavant, no com nosaltres voldríem, però ja hi posarem les esmenes en la tramitació parlamentària. Iniciativa vota en contra perquè creieu que és un pas enrere i sobretot en aquest punt de l'abaratiment de l'acomiadament. D'entrada, estar al costat del govern no és per ser un acte de responsabilitat. Ho és si estàs d'acord amb el que el govern està tirant en marxa. El Partit Socialista porta tot aquest temps des que va admetre que hi havia crisi, que ja li va costar, dient que o s'està amb ell o s'està fent un acte d'antipatriotisme i de responsabilitat. Entenem que més responsable que fer una reforma laboral que el propi ministre de Treball, el senyor Corbacho, diu que no servirà per crear ocupació, ho ha dit el ministre de Treball, no ho dic cap dels seus membres d'aquesta mesa, i no ho farà perquè parteix d'una base que és falsa. El gran problema estructural que fa que hi hagi 4 milions i mig d'aturats a Espanya no és el cost de l'acomiadament, que és l'únic tema al qual incideix la reforma laboral. Tot l'altre són matisos a formes de contracte i a qüestions molt puntuals. L'únic al qual es va aquesta reforma laboral és allò que demanava la patronal des de fa temps. I allò que ha fet els governs més de dretes d'Europa, que és, escolti, això dels 45 dies per acomiadament ens ho polim, que a la patronal no li agrada, generalitzem el de 33,
ens anem a un de 20 que ens traiem de la màniga i d'aquests 20 tranquils que l'Estat ja en paga 8 amb el fons de garantia salarial. És a dir, fa 4 dies els vam dir als funcionaris i als pensionistes: escoltin, la caixa de l'Estat està buida i ara l'Estat es dedicarà a subvencionar acomiadaments massius. Que m'ho expliquin. Amb un afegit, com que ara subvencionant acomiadaments buidarem la caixa de l'Estat social, al tornar de l'estiu direm hem de tornar a omplir la caixa, escoltin, jubilen-se als 67 i no als 65. És a dir, és un discurs d'economia profundament de dretes que jo entenc que implícitament Convergència i Unió i el PP li estan donant suport, perquè ells saben perfectament que votant avui en contra d'aquesta reforma laboral, com a mínim, el govern socialista hauria de tornar a començar un procés on entenem que s'ha equivocat d'aliats, és a dir, la gent que va votar el senyor Zapatero fa 2 anys no el va votar per fer aquesta reforma laboral, no el va votar perquè el truqui l'Obama per telèfon i li digui «Muy bien, xaval, ho estàs fent molt bé». Aquest gir del govern socialista de l'últim mes i mig ens l'hauran d'explicar més enllà d'una trucada de l'Obama o d'una trucada d'això dels mercats a Europa, que el president de torn de la Unió Europea, que curiosament el senyor Zapatero, ens hauria d'explicar què coi això que Europa et truqui i et diu el que has de fer. Quin pes té el president de torn de la Unió a la política europea si s'ha d'escudar amb que Europa li obligui a fer determinades mesures? Home, és que si no les fa pel seu propi pes i està esperant com acceptar que hi havia una crisi en aquest país i no ho fa, a Europa li han de dir, bueno, què passa, no? Si no volem anar cada cop a pitjor, i sembla que el senyor Zapatero ara fa una reforma laboral per parlar del cost dels despidos, com has dit molt bé, però aquesta reforma laboral no ens porta a que tinguem un país més productiu ni que hi hagi més formació als treballadors. Vull dir, es dedica només a parlar dels despidos i res més, i crec que amb això no arribem enlloc. Vull dir, està claríssim. I que el Partit Popular es hagi abstès és com he dit abans, és perquè pugui presentar unes esmenes i que es faci una reforma laboral que el país ha de tenir. Per això ens abstenim, perquè la reforma hi ha de ser. Però clar, amb cara i ulls, evidentment. Feia referència al Jordi Garriga abans a unes declaracions del ministre de Treball que deia que la reforma no és per crear ocupació, sinó que és per evitar que se'n destrueixi més, però el ministre en la mateixa entrevista també deia que potser si s'hagués fet 2 anys abans s'hauria evitat destrucció d'ocupació. La pregunta és per què no es va fer abans, no, Esther? El tema és que el mercat de treball que tenim i el tipus de contracte de treballs fan que en els moments de plena ocupació, i això les dades canten per si mateixes, sempre hi ha hagut una mitjana del 15% d'atur, sempre per sobre de la mitjana europea. Hi havia una bossa d'aturats, sempre. Per tant, evidentment que això es podia haver fet abans. Potser sí, potser no. La qüestió és que la realitat obliga. Aquesta és la realitat. I no és que Europa obligui el govern de Zapatero a fer les coses, és que obliga el govern de Zapatero, obliga la senyora Merkel, obliga el Regne Unit, obliga Itàlia. Home, fa no gaire sortien a molts mitjans de comunicació totes les mesures que estan fent tots els governs europeus. Per tant, quan es parla de que el govern de Zapatero ha improvisat, home, no ha estat només el govern de Zapatero qui ha improvisat. Si és que se li pot dir improvisació. Ja admetem que no és només el govern de Zapatero, ja hem fet un pas endavant. No, perdona, no m'ha deixat acabar de fer un pas endavant interessant. No m'ha deixat acabar la frase. He dit, si és que es diu que s'ha improvisat. Si és que s'ha improvisat, jo crec que no. Jo crec que les circumstàncies del mercat, els atacs especulatius de determinats bancs i determinats especuladors han fet que, contra l'euro concretament, han fet que determinats països hagin de prendre mesures per retornar la confiança als bancs, que són els que ens han deixat els diners. O sigui, tothom sap, en tot cas, el que està passant en aquesta crisi econòmica. I no és una crisi, no és un tema fàcil, eh? Penses que al Partit Socialista li és fàcil aprovar aquest tipus de mesures? La senyora Merkel, a més d'una reforma laboral, han pres una reforma del sistema financer, entre altres coses, crearà una taxa perquè els bancs paguin la crisi que... Això s'està parlant de tota Europa. De moment aquí no ens hi hem posat. El govern Zapatero podia afrontar 5 reformes. Aquests temes s'han de fer a tota Europa i ho saps perfectament, Jordi. Esther, Que ens expliqui les 5 reformes. El govern Zapatero podia afrontar 5 reformes, 3 en les quals sortien mal parats els poderosos, aquells als quals el senyor Zapatero no es vol ficar, reforma energètica, reforma financera, del model productiu, i s'ha atrevit amb les dues que afecten els febles, la de les pensions i la laboral. I això ho està fent un president que es diu d'esquerres. Esther, això que estàs parlant és pura demagògia. Això de dir, s'ha atrevit amb els febles. En aquest país, la reforma financera que s'ha fet és donar diners als bancs via FROB a canvi de res. Però si hem no s'ha donat diners als bancs.